Vacances d'estiu, d'Àngels Blasco Ros. El Manel arriba a urgències amb l'aspecte d'un aspirant a difunt. Les punxades al pit li travessen l'esquena. Una suor freda li amara el cos i les temples li vibren com timbals asiàtics desfermats d'excitació. Els sanitaris han tractat de tranquil·litzar-lo, però ell es retorça en convulsions de les quals n'ignora la causa i no para de dir incongruències. Una infermera, a l'hospital, li explica el protocol que li practiquen com a primera mesura fins que confirmen l'origen del seu dolor. Gairebé no entén res. Nota com el palpen, com el traslladen de la llitera a un llit. Parlen entre ells. Alguns donen ordres. Percep olors que no reconeix, fortes, penetrants. El coneixement sembla que l'abandona. Les converses sonen llunyanes i no és conscient del seu cos, del patiment que l'ha obligat a demanar ajut. Una veu li pregunta què li ha passat. Ell no respon i sent que la infermera insisteix. Com suspès en un núvol de confusió, tracta d'aconseguir que les paraules flueixin amb naturalitat. No ho aconsegueix. Mentre el manipulen com si fos un ninot de palla, el Manel rumia com ha acabat d'aquella manera, embarbussat de pensament. Jo seguia el ritual de cada any. El comiat dels companys de feina representava l'inici real de les vacances d'estiu. Un mes per oblidar-me dels clients, de les reunions de coordinació, de defugir les relacions competidores i bandejar les actituds hipòcrites. A casa feia més de 2 setmanes que es vivia en un ambient excitat on els preparatius per al trasllat a l'apartament de la costa emulaven les disposicions més cerimonioses que hom pugui pensar. La dona revisava el vestuari de bany, com si es tractés el d'un casament. És metòdica i molt activa, ho vol tenir tot controlat i per aconseguir-ho sempre es prepara una llista que va des dels productes d'higiene personal fins a les petiteses referents a la cuina o al repòs. Abans de sortir de vacances, amb la seva llista a la mà, revisa que cada fill s'endugui tot el que necessita per no haver de fer despeses innecessàries, sempre diu. Interrompen les seves cabòries. El despullen, n'és conscient. Nota una pressió al braç i uns punts de fredor al pit. Però una veu que li sembla provenir d'una altra dimensió li demana que tracti d'explicar-los què ha passat. M'hi esforço, però les paraules no em surten. La família, sí, en això pensava. El noi, amb 12 anys, només té al cap els jocs d'ordinador, el patinet elèctric, la planxa de surf i la preocupació de trobar-se amb els amics de cada temporada amb els quals emprendrà aventures més imaginades que reals de les que en podrà presumir la resta de l'any. La noia, de 14 primaveres, amb una aparença madura i fins seductora per l'edat, ja ha quedat amb 2 amigues que estiuegen al mateix lloc, de fa anys, per anar a la platja, jugar a vòlei, assistir a festes, privades o populars, i relacionar-se fins l'extenuació amb el jovent de l'entorn, preferiblement les noves incorporacions que afegeixen un xic de misteri a la temporada. La sogra, que aporta l'apartament de la seva propietat, passa aquest mes amb nosaltres, però jo no estic obligat a distreure-la. És part del pacte familiar i, a més, no li sóc gaire simpàtic. És una dona vital, de 75 anys, amant de la platja, el bon menjar i les partides de botifarra que ja té emparaulades amb conegudes i coneguts del lloc d'estiueig. La dona té un cercle d'amistats amb els quals navega, celebren dinars comunitaris, nits de platja, realitzen excursions en bicicleta i comenten els canvis. Amb la dona tenim un acord que ve de lluny. La meva tasca consisteix a proporcionar la base econòmica perquè tothom pugui tenir les vacances desitjades. Treballo tot l'any com un burro. Ho he fet, per tant, em toca descansar. Les veus l'envolten. Respira amb dificultat. Se l'emporten del lloc on l'havien instal·lat i parla mentre els llums del sostre l'abandonen com si un estol d'ocells li sobrevolés l'enteniment.
El camí és llarg. Un ascensor, un altre passadís, una estança diferent. Ell continua arrapat als records. Quan va arribar el dia esperat, amb el monovolum carregat, els passatgers entusiasmats per l'inici de les vacances. Jo acomodat al seient únic que hi ha al darrere del cotxe, al costat de l'equipatge. Em lliurà a un son reparador, deixant que la dona conduís fins a destí. Ni la música de la filla, ni els tuits dels jocs del nano foren capaços de desvetllar-me. La sogra, asseguda al seient del copilot, parlava i no es cansava, tan aviat amb la filla com amb els nets, i tothom content. Ens vam aturar 2 hores després de sortir de casa. Hi havia cua a l'autopista i alguns volien anar al servei. Jo, mig adormit, seguia la comitiva. Mentre em prenia una cervesa a la barra, la filla em va venir a buscar perquè la dona havia caigut al lavabo i s'havia fet mal en un peu. Resultat, ella no podia conduir, ho vaig fer jo. La sogra es mareja i havia d'anar davant. La dona es va seure al seient de darrere i el fill on m'asseia jo. Mig emboirat em vaig afegir a la circulació densa, havent de suportar la xerrameca de la sogra que parlava mig d'esquena amb sa filla i escoltant els comentaris fastiguejats de tots per la incòmoda caravana. Vam arribar a l'apartament 1 hora i mitja més tard del previst, jo irritat. I per acabar-ho d'adobar, l'assistenta que teníem contractada per encarregar-se de la feina de la casa i dels menjars, just el dia abans d'arribar nosaltres, havia hagut de tornar al seu poble perquè el seu pare s'estava morint i no havia tingut temps ni d'avisar-nos. Amb la dona lesionada em va tocar d'organitzar l'arribada. Descarregar el cotxe, instal·lació de cadascú a la seva cambra, menys la sogra, que té la seva tot l'any. Avantatges de ser la propietària de l'apartament. Després, la visita al metge per tal que certifiqués la lleuafecció de la dona, a la qual augura una setmana de repòs com a mínim. Vam menjar en un restaurant familiar a prop de l'apartament. En acabar, calia anar al súper per omplir la nevera. I vaig anar jo amb la sogra, que no parava d'aconsellar el que ens calia, encara que no figurés a la llista escrita per la meva dona, i el nano que demanava més que la reialesa. No el remena, però sent en renou i percep moviments al seu voltant. Ell continua immers en si mateix. El primer vespre vaig fer de cuiner perquè la dona no se sostenia dempeus. Gairebé a la matinada, el nano es va despertar amb vòmits, de ben segur per les porqueries que havia menjat durant el viatge. No vaig dormir. L'endemà la sogra es va adonar que s'havia deixat unes pastilles que prenc cada dia i em va tocar anar a buscar-les. A la primera farmàcia no les tenia. Fins la tercera no les vaig poder comprar. Mig matí llançat a les escombraries. Després d'un cafè ràpid, vaig portar el nen a un curs de vela al qual l'havia apuntat sa mare. Quan vaig tornar a casa ja m'esperaven. L'escalfador no funcionava. La dona havia trucat als de manteniment, però no els havia pogut localitzar. Li havien dit que anés directament al local per apressar-los, que a l'estiu van de bòlit. Tothom tenia coses a fer a la tarda i exigien el menjar a l'hora. Vaig fer de cuiner, de cambrer, d'escarràs de cuina, de xofer. Vaig fer una rentadora, vaig ajudar la dona a dutxar-se, vaig anar a buscar els fills a la platja i, quan ja creia que podria seure'm, va arribar el torn del sopar. La noia es va limitar a posar la taula. El noi es va encarregar de portar les begudes i la sogra i la dona, assegudes al sofà, donaven instruccions a tort i a dret. Tothom estava cansat. El nano es va dormir a la taula, ben bé com una soca. I la noia no desenganxava l'orella del mòbil. La sogra es retirà d'hora i vaig ajudar la dona a ficar-se al llit. Llavors vaig endreçar la cuina i, malgrat estar rebentat, no vaig poder dormir. Què li passa? No s'exciti. Tracti de pensar en alguna cosa agradable. Sentia que li deia una jove amb una bata blava. Ara li farem unes proves, va anunciar una veu d'home. Malgrat la recomanació, ell seguia remenant records. Ningú no s'ho podia imaginar. No va haver-hi forma de trobar una substituta per a la casa. 2 setmanes vaig viure submergit en aquella tortura. La sogra em dirigia com si fos un esclau arrossegant pedres per una piràmide.
La dona es queixava contínuament de la posició, de la calor, de que no la tenia prou, mentre transportava els fills d'una activitat a l'altra com si fos el xofer d'uns excèntrics de Hollywood. Estava exhaust, angoixat i traït. Tenia la sensació que es fumien de mi i que se n'aprofitaven sense pietat. La llitera es torna a posar en marxa. El que l'empeny parla amb una noia que camina al seu costat. En adonar-se que els escolta, li demanen que els expliqui com ha arribat a aquella situació. S'ho pensa, però manté el silenci. És un diàleg interior. Aquest matí, quan la dona ha considerat que ja podia fer-se càrrec de l'estiueig programat per ella i m'ha anunciat que finalment havien trobat una persona per a la resta de les vacances, han marxat tots quatre a fer un dinar a la platja per deixar-me descansar de la seva companyia, han justificat. Jo, en restar sol, he agafat 4 coses. Els he deixat una nota i, com un esperitat, he enfilat cap a l'estació. En tren he tornat a casa per estar tranquil i reposar, sol, sense obligacions, sense sorolls. Al vagó, però, hi viatjava un grup de joves estrangers. No sé d'on eren perquè no els entenia. Estaven molt engrescats, semblaven beguts, parlaven a crits, escoltaven música d'un mòbil com si estiguessin sols, i 2 d'ells, anant d'una banda a l'altra, tractaven de parlar amb un grupet de 3 noies que s'estaven a pocs metres d'allà. Tot de cop, un treballador amb mono de feina se n'ha trobat un al damunt, en una sotragada del tren, i s'ha afanyat a treure-se'l de sobre dient-li el nom del port, tot i que el jove no l'entenia i encara reia. En la seva maniobra de lliurament, en empantar el noi, aquest ha perdut l'equilibri i ha aterrat a la falda d'una dona a la que ha refregat descaradament els pits. Una senyora de físic potent i prou vigorosa que, molesta per l'actuació del jove, li ha etzibat un sonor clatalló i, com a conseqüència del cop, el noi ha aterrat als meus peus i se m'ha rapat a les cames com si fos un fanal de carrer. Jo, paralitzat, no sabia què fer. Els seus companys s'hi han apropat i, amb força i insistència, han aconseguit que em deixés anar i, mig arrossegant-lo, l'han assegut al meu costat. Em donava per satisfet quan el jove ha repenjat el seu cap a la meva espatlla i m'ha parlat amorós, tot i que jo no l'entenia. La ferum del qual m'ha mig marejat, però aquella colla reia de l'actuació de l'amic i fins a arribar a l'estació no he aconseguit de treure'm-el de sobre. He fugit del vagó com si em perseguís un tigre. Per acabar-ho d'adobar, en arribar a casa, amarat de suor i mig tremolós, potser de la calor, de dies de dormir malament i l'experiència en el viatge, m'he trobat la porta de l'escala esbotzada, el porter parlant amb uns agents de l'autoritat i diversos veïns embrancats en una conversa coral sobre l'intent de robatori perpetrat la darrera nit. Davant la impossibilitat d'entrar a la majoria dels pisos, per motius ignorats, els lladres s'han dedicat a destrossar les canonades i els cables d'enllumenat de l'escala, a més d'empastifar panys amb una mena de cera o plàstic tou que impedia l'entrada als pisos. Jo estava al límit i quan el porter m'ha vist en aquell estat ha tractat de tranquil·litzar-me assegurant que ja havien fet les gestions per contractar un servei d'urgències que l'endemà seria a la finca per arranjar el més necessari, els panys, les connexions elèctriques i, si era possible, les canonades. No sé què m'ha passat. Sentia un pes al pit, tremolava i no de fred, i el cap em donava voltes. El porter de la finca, espantat, ha trucat a urgències i s'acaben les manipulacions. L'instal·len en una habitació amb un altre llit ocupat per un home gran que dorm malgrat l'enrenou. Sent veus al seu costat i un jove que s'identifica com a metge que li parla sense pressa. Senyor Miravet, l'hem estabilitzat. Ha patit una lleu angina de pit i li caldrà repòs i seguiment del metge de capçalera. Per assegurar-nos que tot va bé, el tindrem un parell de dies en observació. Com que no té antecedents d'aquesta afecció, no dubtem que es recuperarà sense problemes. Ell esbossa un somriure.
Llavors li arriba la pregunta d'una infermera. «Senyor Miravet, vol que avisem algú del seu ingrés?» Ell respon exaltat, com ho demostra l'augment en la freqüència de batecs de la màquina que controla el seu cor. «No, si us plau, no avisin ningú. Necessito descansar. De veritat, em cal estar sol i tranquil». Per la cara dels qui l'atenen, està convençut que no comprenen aquella reacció, però li asseguren que faran el que els demana perquè el més important és que no s'estressi. I a la pregunta de què li ha passat, ara més assossegat, relata en poques paraules el començament de vacances i la tornada a ciutat. El metge i la infermera intercanvien ullades, insisteixen que reposi i surten de l'habitació. Aconseguit el seu propòsit, estirat en aquell llit impersonal i amb la remor exterior d'anades i vingudes i el bronzit interior dels roncs somorts del seu veí, es lliura a l'evasió tractant d'oblidar el dolor que li esquinçava el pit i el mareix que l'ha fet caure llarg com un matalàs. La tranquil·litat no dura gaire. Una estona més tard, quan aconseguia de fer una capcinada, s'obre la porta i una xerrameca escandalosa emplena l'habitació. De primer, la seva dona, que parla tan de pressa que és incapaç d'entendre què diu. Només agafa bocins de frases al vol. «El porter m'ha avisat. M'has espantat. Què diu el metge?» Encara mig adormit, nota els braços que l'arrapen com si volgués fugir, tan fort que gairebé no pot respirar. Darrere d'ella, la sogra retraient-li la ximpleria de tornar a casa, deixant la família sola i espatllant les vacances a tothom. La filla parlant pel mòbil amb no sap qui, lamentant-se de la interrupció que l'atac del seu pare ha ocasionat. El nano, d'altra banda, amb la seva maquineta de jocs i els tuits que s'afegeixen al remoreig dels aparells de control. La veu li surt gastada quan parla amb la dona que no el deixa anar. «Com heu sabut que estava aquí? Li he dit al metge que...» «El porter de la finca, estimat. Ens ha trucat quan se t'han endut i hem vingut tan de pressa com hem pogut. Ets un poca-solta, Manel. Com has pogut marxar així? M'he enfadat tant que no volia parlar amb tu, però...» Nota com les temples li tiben i el dolor al pit augmenta imparable. Una escalfor l'envaeix, se li en va el cap i un tremolor li recorre el cos. Un xiulet es dispara a prop seu. Tots s'ho miren. Un metge entra a l'habitació seguit de 2 infermers. En veure el panorama, allunyen la família. L'inspeccionen, el manipulen. El metge aixeca el cap i crida: «Ràpid! Tenim un infart!» Heu escoltat Vacances d'estiu d'Àngels Blasco Ros.